Aquí on estem és una de les primeres cabanyes que va haver-hi, que era on estava informació de l'organització. I des d'aquí les venien. I aquest era el tipus que ells presentaven de cabanya. Que hi havia, a baix hi havia el garatge i aquí dalt pues, hi havia per la vivenda. Aquí on estem, a la terrassa, era la meitat. No era tota la terrassa, era la meitat. Aleshores ho van aprofitar per fer-ho com va fer-ho de la guarderia, perquè diguéssim, mentre no feien la nova. I llavors van fer aquesta ampliació. I aleshores la tenim cedida a l'Associació de Veïns d'aquí, de la Font del Bosc, que a baix pues, fan tota una sèrie d'activitats, i aquí dalt pues, fem una miqueta així d'oficina. I ara, properament, volíem fer una miqueta de biblioteca, perquè tenien tota una sèrie de llibres, per si els nanos volen estar, volen entretenir-se. Llavors tenim el parc infantil, que també és nou, relativament és nou, que hi ha dues cistelles i a més a més hi ha porteries, que és per entretenir-se els nanos, perquè abans tot això hi havia pedretes, sí que hi havia diguéssim, coses pels nanos per distreure i tot això, però eren de ferro, que no estaven, diguéssim, no estaven tolerades per l'Ajuntament. I ara sí que em va posar una de noves, que estan allà, i aleshores aquí és el que tenim. I aleshores allà, si veieu, allà al fons hi ha com una... És una font, que aquesta és la font que és també és de mina. Perquè abans, diguéssim, ara està tapada, però abans podies entrar fins a dintre. I llavors hi havia aigua. I n'hi ha aigua, que és la que fan servir per aquí.